Benvinguts a la secció Els laics parlen de l'Evangeli. En aquests últims dies de l'any litúrgic seguim l'Evangeli de Lluc i ens seguim adonant que Jesús ens parla dels problemes que té la humanitat. Diu, vindrà dies que no quedarà pedra sobre pedra, tot serà enderrocat. La humanitat ha viscut moltes etapes en què no ha quedat pedra sobre pedra, un poble s'ha alçat contra un altre poble, un regne contra un altre regne, grans terratrèmols, fams, pestes, fets espantosos i grans senyals al cel. Això ha passat moltíssimes vegades i pràcticament cada generació ha viscut fets d'aquest tipus. Llavors, la reflexió que ens pot derivar aquests fets és: quin és el nostre destí? Què estem fent en aquesta terra? Quina és la nostra esperança? Si només ens quedéssim en aquest fragment, tindríem una gran decepció, una gran tristesa, perquè cada generació, pràcticament, si una persona viu 70, 80, 90 anys, ha de viure problemes, accidents, terratrèmols en algun lloc del món. Sempre passa alguna cosa o altra. Però quina és l'esperança? Què ens diu Jesús en altres fragments? Jo sóc el camí, la veritat i la vida. I també ens diu que l'esperança ens la porta ell perquè no s'oblida de les seves ovelles. No ha vingut a buscar els que ja estan sants, sinó els que estan malalts. Ha vingut a rescatar. Tenim aquella imatge en què Jesús, quan s'està enfonsant a l'aigua, un deixeble l'agafa per la mà i el posa dret. I moltes vegades Jesús diu, no tingueu por. I ja quan faci les aparicions de ressuscitat, en aquelles aparicions dirà, pau a vosaltres, la pau. La pau que busquem insaciablement i que no trobem de veritat enlloc si no és en Jesús, en Déu, en el Déu de la vida, que va haver de passar per la creu per salvar-nos. Però ho va fer, i ho va fer pel seu amor, l'amor cap a la humanitat. Tenint en compte això, podem tenir esperança i podem demanar a Jesús, Senyor, augmenteu-nos la fe. Fins aquí els laics parlen de l'Evangeli.